Jo com a periodista he anat recollint algunes de les coses que he anat sentint i les utilitzaré. Abans el Joan Garriga ha dit una cosa que a mi em sembla molt important per entendre aquest moment bo, molt dolç per mi. Penso que estem vivint en aquests moments pel que respecta a la rumba catalana, i és que per fi sembla que alguns, no tots, hem perdut la vergonya a dir que ens agrada la rumba catalana, que escoltem rumba catalana, que veiem rumba catalana i que la rumba catalana ha estat la banda sonora de la nostra vida, perquè durant un temps hem estat tot molt calladets. Jo sempre he comentat que tots tenim un lolailo dins, però aquest lolailo no acabava de sortir. Tots hem estat en algun moment o altre de les nostres vides allò menjant pipes al banc de la plaça i fent palmes, jo fatal, alguns altres millor, i escoltant rumba catalana i rumba que ens venia de fora, però ui, calladets, calladets fins que ha arribat el moment. Per què? Aquesta taula em sembla que té el títol de Història i context sociopolític de la rumba. Abans el Peret deia, jo fa 50 anys vaig començar en el món de la rumba, fa 50 anys aquest país no és el país que tenim ara, afortunadament per tots nosaltres. Fa 50 anys, desgraciadament, uns polítics van decidir utilitzar un gènere musical com era el flamenc i la rumba per vendre el país. I què van aconseguir amb tot això? Doncs, desgraciadament, silenciar a molts grans artistes que no aconseguien sortir als mitjans, llavors només teníem una cadena i l'UHF, i eren els que sortien en aquells espais televisius, i per una altra banda els altres artistes, a banda de tocar en els seus respectius barris, que eren molt afortunats els del barri de la Cera, els del barri de Gràcia, els de Lleida, els de Mataró, per poder seguir la música en directe dels genis que tenien, aquests grans artistes, i segur que alguns dels que estan aquí ho recordaran, només tenien possibilitat de mostrar la seva música en locals on anaven la gent que tenia calés. Mon pare treballava de cambrer, alguna vegada ho he comentat quan ha vingut la gent de Patriarques, crec que a Peret també li vaig comentar un dia, treballava de cambrer en una sala que mai no recordo el nom, era alguna així com 1.700 o 1.800, i 1.400, sí senyor, estava de diagonal cap a dalt. A mi ella em va portar les primeres cassets de rumba, jo vaig escoltar el Samaya, Rumba 3, Bambino, també actuava ahir, en Peret, etc. El Peret mai? Algun dels palmeros del Peret sí, perquè algun dels Patriarques sí que em va dir que havia estat, no? El Peret anava a cantar allò i quan ell volia. Ah, afortunat. Això sí, mira. El 1400. Ell m'explicava qui es donava cita en aquelles sales. Em va explicar moltes coses, però me les va explicar quan vaig ser gran, perquè de petita, evidentment, algunes d'aquelles situacions no havien d'estar en el meu coneixement. Però amb això vull dir que en aquells moments la rumba catalana estava a l'abast de molt poqueta gent. I llavors, i tornant al tema de la vergonya, aquesta vergonya ha anat fluctuant en el temps i això ha fet molt de mal a la rumba catalana, perquè en aquells moments la gent que li agradava la música tenia por, tenia vergonya de dir que li agradava la rumba catalana perquè ho podien relacionar amb una determinada línia política. Quan aquest país va canviar, aquí vam tenir un govern, com era el govern de Convergència, que o no va voler entendre o no va saber entendre que la rumba catalana era una música nostra. I quan va voler exportar o va voler mostrar alguna música nostra es va inventar una malaurada etiqueta que va fer molt mal també als artistes que van participar, que era allò del rock català. En català. Muy buena la puntualització, sí senyor. Sí senyor, sí que us tens raó. Evidentment la rumba va quedar fora una altra vegada i seguia donant-nos vergonya dir que escoltàvem rumba catalana. Després van arribar les Olimpiades i en Maragall va voler aprofitar la rumba, però què va passar? Això el Roger ens podria dir alguna cosa també, perquè no sé si va ser profitós o no va ser profitós precisament l'aventura de la rumba a les Olimpiades, que esclar, en aquesta ciutat nostra no tothom estava molt d'acord de les Olimpiades, sinó quedava precisament alternatiu dir que estaves amb aquesta història, i la rumba va tornar a patir, una altra vegada més va tornar a patir. Afortunadament, ara en aquests moments hi ha molta gent jove que no ha viscut totes aquestes situacions i que no té vergonya de dir que li agrada la rumba catalana. Afortunadament han vingut influències, una altra vegada des de fora, no sé qui feia referència a França, doncs ha estat molt important no tan sols la trajectòria de Gato Pérez, que tampoc tenia vergonya i per això va fer rumba, venia de fora, no estava per hòsties. Ell va venir aquí, es va trobar un ambient fantàstic i meravellós i va decidir utilitzar el llenguatge de la rumba catalana sense cap mena de vergonya i ell la va clavar, perquè aquí estaven tots. Però
Va venir un altre senyor des de fora, que jo penso que també és important, i encara que no sigui excepcionalment rumbero, és important per entendre el que ha passat en aquest país en els últims temps. Era el senyor Manu Chao. El senyor Manu Chao venia de França. França ha estimat sempre les músiques llatines. França ha tingut abans que ningú, probablement, els grans segells discogràfics on s'editava el flamenc, mentre que aquí a casa nostra no li fotíem ni cas. I els francesos s'estimaven tant les músiques llatines que van venir a nosaltres a recordar-nos que teníem un gènere com la rumba. Aquesta escena mestissa i de fusió que tenim ara en aquests moments la devem a molta gent, a tots els que esteu aquí, evidentment, però també a personatges com ara, per exemple, i el vull reivindicar, el senyor Manu Chao, perquè va deixar una miqueta les llavors perquè tota aquesta joventut que ara està plantejant aquesta rumba tan mestissa, doncs es faci sense cap mena, i torno a dir la paraula, de vergonya, perquè crec que aquesta és la paraula que hem de reivindicar en aquests moments. És a dir, senyor, som rumberos, i ho som, i no tenim cap vergonya a l'hora de dir-ho. I ja que dic això, m'agradaria acabar amb una coseta. Sí, m'agradaria demanar als meus companys de mitjans de comunicació que no tinguessin vergonya i que no tinguessin prejudicis a l'hora de parlar de rumba, perquè professionalment a mi em dol quan sento comentaris del tipus de ¿y qué? Otro grupo rumbero nos has traído con Sol, qué gracia, jaja. O quan tinc que explicar que jo, que faig un programa de músiques llatines, programo rumba. Otra vez rumba? És que la rumba és una música llatina, no? Bueno, podria dir moltes més coses, però sembla que ho deixarem aquí. Sí, una cosa volia reivindicar. He reivindicat a Manu Chao, però també vull reivindicar una altra cosa que em sembla important per entendre per què en aquests moments la gent jove que fa rumba o música mestissa i que utilitza rumba amb els seus conceptes musicals tampoc no té cap vergonya. I crec que aquí reivindicaré, volia fer, no em podia callar, l'esperit del punk d'aquesta ciutat, perquè molts dels artistes que estan presents en molts d'aquests grups han vingut del moviment punk que es va fer als anys 80. I el punk és gamberrisme i és anarquia, i la rumba també és gamberrisme i és anarquia. I algunes d'aquestes condicions han fet possible que bandes com ara, per exemple, Ojos de Brujo i moltes altres hagin deixat de banda totes aquestes collonades i totes aquestes històries i hagin pogut mostrar-nos la música que estem sentint en aquests moments.